Soc Laura Huerga, presidenta del PEN català, i fa 4 anys em vaig fer sòcia formal del PEN per bàsicament enfortir la membresia del PEN català. Jo fins llavors havia treballat amb el PEN com a editora que soc de Raig Verd. Vam col·laborar amb la visita de l'Svetlana Alexievich, que va ser Premi Nobel de Literatura i gràcies al PEN català ens va visitar. I més tard en Ngugi wa Thiong'o, que és un escriptor canyà també d'aquells que sempre sonen pel Premi Nobel, i també després amb el Premi Veu Lliure d'Alberto Buchani, un escriptor kurd iranià que havia fugit de l'Iran com a escriptor perseguit i per la seva ideologia va haver de fugir del país. Després vaig pensar que havia de treballar des del PEN català i per això em vaig fer sòcia i hem fet moltes més col·laboracions, com per exemple la Marató en favor de la llibertat de Pablo Hasél i en relació també amb la llibertat d'expressió, perquè una mica en denúncia del Codi Penal i de la llei Mordassa. Vam coescriure amb la Blanca Busquets un llibre que es titula Tu calla, sobre llibertat d'expressió i manifestació, ara fa 3 anys, i de fet perquè és molt important aquesta qüestió. Ara mateix és una de les llibertats individuals més importants vulnerades a l'estat espanyol. És un dels estats on està més vigilat a nivell d'associacions i organitzacions internacionals la qüestió de la llibertat d'expressió i manifestació, i cal denunciar des de l'associacionisme, la societat civil i des de tots els llocs on es pugui aquesta vulneració de drets humans fonamentals. El PEN català és central en la defensa de la llibertat d'expressió des de la vessant dels escriptors, que són els garants i els que ens donen la part creativa i artística d'aquesta defensa de la llibertat d'expressió. I per això em sembla tan important ser sòcia i membre treballadora del PEN català. Doncs ara a la darrera assemblea del PEN català he sigut nombrada presidenta del PEN català i per mi és un repte que encaro amb molta il·lusió, molta vertigen també, perquè li tinc molt de respecte. És una feina que és molt important, que crec que s'ha de fer des d'aquí, des del respecte i des de la passió per la defensa dels drets humans fonamentals. Crec que hem de mirar d'encarar un PEN amb més diversitat, a un PEN més jove, rejuvenir el PEN, amb una mirada cap a la internacionalització del PEN català, que ens vegin més, aquesta defensa de les llengües minoritzades i minoritàries i col·laborar amb altres entitats, altres PENs d'altres regions que defensen aquests mateixos drets, aquesta xarxa que s'ha de crear en la defensa d'interessos comuns al final, però que de vegades treballant sols no són tan fàcils de defensar. Jo penso sempre que defensar aquestes qüestions en comú és molt més fàcil. Com a mínim estàs més acompanyat, però també tens més idees i pots afrontar molts més reptes.